Benvinguts i benvingudes a l'espai dedicat a cuidar el teu benestar integral. Som aquí per acompanyar-te en el teu camí cap a una vida més sana i plena, a través de la nostra plataforma de benestar i els nostres serveis d'orientació psicològica gratuïta, implementem accions dissenyades per fomentar el benestar integral de les persones. El nostre enfocament es basa en quatre pilars fonamentals: benestar psicoemocional, físic, relacional i financer. Gaudeix de les nostres dosis de benestar setmanals i participa en les nostres activitats guiades. Podràs accedir a llibres electrònics, audiollibres i seminaris web. Uneix-te als nostres reptes de benestar i activitats grupals dissenyades per experts per promoure el teu creixement personal. També disposem d'un servei d'orientació psicològica per donar-te suport quan ho necessitis. Estàs a punt per millorar el teu benestar? Registra't a la nostra plataforma i rep actualitzacions setmanals amb consells de benestar. Comencem aquest viatge junts cap a una vida més plena i saludable.